Tenim que ens acompanya a aquesta hora el delegat del govern espanyol a Catalunya, el senyor Enric Milló. Molt bon dia, moltes gràcies. Com està? Estic molt trist, molt. Lamento profundament que haguem arribat a aquesta situació. Ha estat molt dur tot el que hem viscut i vist aquests dies. No pensava mai que hauríem de viure aquest tipus de situacions i espero que puguem reconduir les coses perquè no es tornin a produir mai més. Vostè va intentar evitar que no es produïssin aquestes situacions que vostè, òbviament, l'han de tenir afectat per força? Portem molt de temps intentant evitar això, molt de temps. Jo porto tan sols 10 mesos com a delegat del govern i des que he començat defenso una manera de resoldre aquest conflicte. Segueixo defensant la mateixa manera perquè estic convençut que és l'única manera, que és dialogar, negociar i pactar per trobar solucions. No hi ha cap altra manera. Però, malauradament, no he trobat, durant aquests 10 mesos, en el meu interlocutor de la Generalitat de Catalunya, no he trobat una resposta positiva que permetés impedir arribar a la situació que hem arribat. Doncs anem a la situació que hem arribat, perquè ara és el que ens importa, senyor Milló, perquè com hem arribat fins aquí n'hem parlat moltíssimes vegades amb tots els actors polítics implicats. Escolti'm, diumenge no es va impedir una votació, es va atonyinar la població, fins al punt que l'endemà això era a la portada dels diaris de tot el món. Aquesta és una operació policial que és un escàndol i un fracàs alhora, senyor Milló? Jo crec que les coses les hem d'explicar de la manera més objectiva possible perquè s'entenguin. Perquè utilitzar determinat tipus de llenguatge no ajuda gens a entendre la realitat. El diumenge el que teníem era, per un costat, la decisió d'un govern, el govern de la Generalitat, la decisió ferma i conscient de que calia impulsar a una part del poble de Catalunya a cometre allò que els tribunals havien qualificat com una il·legalitat. Alguns opinaran que ho és, altres que no. Hi havia un tribunal, el Tribunal Constitucional, que va dir que aquest tipus de referèndum d'aquesta manera, tal com s'ha fet, vulnerant la llei, no atenent a les resolucions judicials, no es pot fer. Hi havia això. I per una altra banda hi havia un jutge del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que va fer un auto judicial el que donava una ordre molt concreta. Deia que aquest referèndum és il·legal, diu la jutgessa, és il·legal, no es pot fer, i clarament diu, per tant, que dona instruccions a les policies judicials i els diu que el dia 1 els col·legis no poden estar oberts. I els diu, vostès, policia judicial, han d'impedir que el dia 1 d'octubre els col·legis estiguin oberts. I si algun col·legi s'ha obert, doncs cal entrar per incautar el material electoral. Aquesta és l'ordre que reben els cossos judicials. Això s'ha d'explicar primer així, perquè el que hi ha a partir d'aquest moment és una voluntat declarada del govern de la Generalitat que diu, doncs, no complirem aquesta ordre i el dia 1 al dematí els col·legis estaran majoritàriament oberts. Llavors, la Generalitat designa, identifica 2.315 col·legis, 2.315 col·legis, i anima a la població a anar-hi, conscients que hi ha una sentència del tribunal que diu que no es pot fer, que diu que és il·legal, i un jutge que li ordena a les policies judicials que impedeixin que això es porti a terme. En aquest context, el president de la Generalitat anima tothom a anar-hi. Aquest és l'inici de la jornada, és aquest. Senyor Milló, mentre vostè explica això, estem veient moltes imatges. Li dic perquè avui mateix al Periódico de Catalunya hi ha una carta d'alguns policies en què expliquen moltes coses. Fan autocrítica, demanen disculpes, critiquen també els Mossos d'Esquadra i venen a dir que segurament algú no va fer bé la seva feina. Ho dic perquè la instrucció de la jutgessa també és molt clara a l'hora de dir tot això s'ha de fer sense alterar l'ordre. La convivència, la normal convivència cívica. Vostè creu que aquestes imatges que estem veient no van alterar la normal convivència cívica? Quin desordre hi havia en aquest moment, senyor Milló? Aquestes imatges són... No són gens agradables. N'hi ha moltes. No són gens agradables. Si algú es pensa que a mi m'han agradat aquestes imatges, s'equivoca molt. Molt. A mi aquestes imatges no m'han agradat, però, repeteixo, s'ha de situar en el context. És a dir, aquestes imatges observades aïlladament només poden provocar rebuig, però hi ha una necessitat imperiosa d'interpretar-les objectivament. És a dir, hi ha 2.000... Però objectivament són gent que volien anar a votar i que en tot cas... Sí, això ho respecto totalment i ho vaig dir, porto molts dies dient.
És a dir, no hi ha cap persona que hagi sortit aquest dia a expressar la seva voluntat lliurement que tingui la responsabilitat de res del que va passar aquell dia. Cap. I com s'explica que rebin... Qui són els responsables del que va passar el dia 1? Com s'explica que la policia... Segons les dades de la Generalitat, 2.200.000 i escaig de persones aquest dia van sortir a expressar-se, a manifestar-se, a votar, el que fos. Aquestes són les dades de 2.200.000 persones en 2.315 col·legis electorals. Bé, hi havia una instrucció, una ordre del jutge que deia que no es podien estar oberts. Per tant, hi ha una primera decisió d'algú que diu incomplirem aquesta ordre perquè ens sembla que és injusta, per tant, incomplim l'ordre, i li demanem a tothom que hi vagi. Però això és molt important, perquè al costat d'aquesta decisió n'hi ha una altra, que és la dels cossos policials que tenen l'obligació de complir amb l'ordre judicial. Això és incompatible. Sempre i quan el mal que es provoqui no sigui superior a fer complir aquesta llei. I aquest és el punt, senyor Millo. Sí, però és el punt, però s'ha d'explicar tot. És a dir, jo quan he vist aquestes imatges, i a més quan sé que hi ha persones que han rebut cops o que han rebut empentes o que inclús hi ha una persona que està encara avui hospitalitzada, i jo no puc fer res més que lamentar-ho, demanar disculpes en nom dels agents que van intervenir per les possibles conseqüències que ha tingut això i dels comandaments que es van estar comandant, però també demano que es tingui en compte que de 2.315 col·legis es va actuar per recuperar el material electoral. L'objectiu, les instruccions donades, no era anar per les persones, era anar pel material electoral. Doncs aleshores com s'explica això? I d'aquests 2.315 col·legis, que són molts, 2.315, allà on es va considerar que la situació era excessivament complicada, ja no s'hi va anar. I es va anar a aproximadament 230 col·legis. 230 col·legis de 2.315. I d'aquests 230 col·legis en els que es va entrar, hi va haver-hi incidències en 30. I d'aquests 30, n'hi van haver 13 en què hi va haver-hi, esdevenint a un criteri professional dels mateixos cossos que estaven dintre... Equivocat, aquest criteri? No, els criteris no són mai equivocats. Un es pot equivocar en l'aplicació del criteri. Doncs amb una aplicació són professionals equivocada del criteri? Els criteris són professionals i tenen la instrucció d'aplicar-los en proporcionalitat. És la instrucció que tenen. I ells reben l'ordre d'anar a aquests col·legis, recuperar el material electoral i sortir. Doncs en 30 casos de 2.315 col·legis, en 30, quan arriben perquè els altres dels 230 que he dit, n'hi ha 200, en els que entren, la gent els escridassa, els insulta, ells estan preparats per això, no hi ha cap problema, els insulten, els hi diuen de tot, i ells entren, però fan un passadís, entren, recullen el material i surten. Ho dic perquè les imatges aquestes doncs també estaria bé que es veiessin, perquè ahir vaig estar a Tarragona, i a Tarragona m'explicava, mira, a l'IES Tarragona van arribar, a més, primer arriben els d'informació, i comuniquen, mira, venim a recollir el material electoral d'acord amb aquesta ordre judicial. Van entrar, els hi van escridassar, van insultar amb tot el seu dret legítim d'expressió. Van entrar, els mateixos regidors d'Esquerra Republicana els hi van donar les urnes amb les paperetes i van sortir. Després els de la CUP s'emprenyaven amb ells i els deien que eren uns venuts o no sé què. Van sortir i van marxar. Això va passar en el 90% dels casos. I en un nombre molt percentualment petit, però que és igual, perquè cada persona que li afecta amb ell, però deixi'm explicar això perquè això no ho ha explicat encara ningú. És el primer cop que surto des que va passar el dia 1, s'han explicat moltes coses i ningú ha explicat el que estic explicant ara. Per tant, jo també li demano que m'ho deixi explicar. Per descomptat. Per tant, hi ha 13 col·legis d'aquests 2.315 en què els agents que entren troben dos tipus de dificultats. Un, a l'entrada, que se'ls fa una barrera humana per entrar, on hi ha alguns activistes. Recordo que hi havia 4 autocars de Bildu que venien a col·laborar, no sé què venien a fer, suposo que a votar no. I alguns activistes, inclús amb objectes punxants, perquè jo he vist amb els meus ulls els vestits que porten els agents, amb alguns enrajats, etc. He vist mossegades, he vist una cama trencada per un que vesteix amb un guàrdia civil amb un quad, he vist un braç trencat, he vist molts, en fi, dits... És a dir, entren a dintre i es troben dos tipus de dificultats. Allà on troben una barrera humana, on hi ha activistes, però també hi ha persones grans, nens, joves, discapacitats físics, fent de barrera humana, i ells això, per ells, és d'una duresa tremenda, perquè quan arriben a veure això diuen, però què està passant aquí? I llavors, en molts d'aquests casos ni entren, però aquesta és una dificultat. I l'altra dificultat és que en alguns jocs els deixen entrar i quan està dins recullen el material i no els deixen sortir, i els encerclen. I llavors hi ha molta pressió, cada vegada el cercle és més petit, més petit, més petit, més petit, i ells han de sortir. I per sortir, si ells consideren
que la seva integritat física pot estar en perill, ells han d'obrir pas. I per obrir pas, doncs hi ha actuacions, hi ha el que s'anomena tècnicament l'ús de la força per sortir d'una situació en la que pot haver-hi perill per les persones que estan a dins. I l'ús de la força, segur que provoca un cop, un blau, una empenta, o pot provocar un dany gran. Senyor Millo. Vull també dir, per acabar, que d'aquestes 2.200.000 persones que van sortir a expressar lliurement la seva opinió i a intentar votar, dic a intentar votar perquè en aquell cas allò estava prohibit i hi havia un ordre judicial que deia que la policia ho havia d'impedir, en aquest nombre de casos que acabo d'explicar, doncs hi ha algunes persones que, insisteixo, lamento moltíssim i demano excuses perquè no voldria que li hagués passat a ni una sola persona que ha patit una lesió o un cop o ha hagut de ser atès, com diu la Generalitat. Però això vol dir que de 2.200.000 persones que van sortir, avui hi ha una persona a l'hospital, lamentablement, molt lamentablement. Ahir n'hi havia... Està minimitzant, tu? Està minimitzant. Ho dic perquè intento posar-me en la pell d'algú que pugui estar escoltant-lo ara per la tele. He demanat disculpes i lamento molt. Ahir n'hi havia 4, abans d'ahir hi havia 4 persones encara, perquè van ser hospitalitzades 4 persones, i la resta, fins als 900 atesos, vol dir que són persones que no tenien per què haver rebut cap cop. Cap, ni cap empenta, cap. Només que la Generalitat, que el president de la Generalitat, que li vaig demanar moltes vegades, li vaig demanar abans del dia 1, el dia 1 a les 9, el dia 1 a les 12, ell hagués dit públicament: escolta, no ocupeu els espais que el jutge ha dit que els poden ocupar i quedeu-vos pacíficament a fora o al costat i no oposeu resistència a l'acció d'aquestes persones que tenen una ordre judicial per fer una feina, si el president de la Generalitat hagués dit això, jo crec que ningú hagués patit cap cop, ni cap empenta, ningú. Escolti'm, això no és traspassar la responsabilitat. Aquí en aquell moment tenia la responsabilitat i era d'alguna manera el responsable de les forces i cossos de seguretat de l'Estat a Catalunya en aquell moment? Jo no penso al·ludir cap responsabilitat. Aquí hi havia una ordre judicial, 3 cossos policials, una coordinació dels cossos policials d'una persona que va ser nomenada per fer aquesta feina. Si això ho haguessin coordinat els Mossos, hagués pogut evitar aquestes situacions, senyor Millo? I jo li asseguro que van estar fent la seva feina de la millor manera que ells van saber, amb una situació de molta duresa. Jo he anat a parlar amb aquests agents, jo he anat a parlar amb ells. No sé si algú s'ha preocupat d'això. I he vist en els seus ulls, en la seva mirada, la tristor de la duresa de les situacions que van trobar. Mai, i són gent molt preparada, que han actuat en molts casos de disturbis molt forts i violents, en alguns casos, m'han dit que mai havien vist una situació igual, d'un lloc on hi havia persones que de bona fe estaven allà perquè algú els havia dit que podien anar tranquil·lament, que hi havia cap problema, i ells tenien una ordre judicial coneguda pel govern de la Generalitat que els deia que havien d'entrar a agafar un material. I ho van fer amb un nombre molt petit de casos, perquè de 2.315 col·legis van entrar amb 200, amb el 90% sense problemes, van entrar, van agafar material i van sortir, amb 30 casos amb incidències, i amb un nombre de casos amb aquestes imatges que són terribles. Que són terribles. No estic intentant minimitzar aquestes imatges. Ara l'he deixat explicar-se llargament. Deixi'm, sisplau... I li agraeixo molt, perquè, clar, ningú m'ha explicat això encara. Deixi'm fer-li preguntes concretes per intentar escatir el que va passar aquell dia. Hem parlat aquest matí amb el conseller Forn i ens ha explicat que aquell dia, òbviament, vostès van parlar. Ens ha parlat d'un requeriment a una hora concreta i ens ha parlat també que ell li va demanar en un moment del matí que vostè intentés aturar el que estava passant. Escoltem com ens ho explicava el conseller Forn. El requeriment de la Generalitat arriba a les 9:11. A les 9:11 hi ha hagut actuacions, hi ha hagut càrregues en determinats col·legis per part de la Guàrdia Civil sense que nosaltres en tinguéssim cap coneixement. I això és així. Durant el dia també parlo amb el delegat del govern per exposar-li el que està succeint. Dic, potser és que no ho ha vist, potser és que no en té informació. I li explico. La veritat és que em costa molt poder parlar amb ell, em costa. Finalment podem parlar i li explico el que està succeint. I li demano que aturi això. Dic, senyor Millo, vostè és el delegat, vostè ha de poder interlocutar amb el Ministeri i vostè ha de demanar que això s'aturi. És evident que entre el conseller i jo, que hem tingut sempre relació i la mantenim, entre ell i jo des de molts dies abans del dia 1, perquè pocs dies abans, el dimecres, havia hagut una junta de seguretat. I des de molts dies abans jo li demano una cosa amb ell que ell no fa. Jo li estic demanant, atureu això. És a dir, convoqueu una gran manifestació que serà històrica, no tindrà precedents. Convoqueu una gran reivindicació, una gran protesta, però no incompliu una ordre judicial, perquè ens hem reunit la Junta de Seguretat per analitzar i valorar l'ordre judicial. I l'ordre diu clarament
que no es pot fer i que demana a les policies que ho impedeixin. Llavors, clar, a mi el que em deixa perplexa és que a la taula de la Junta de Seguretat jo davant tinc un govern que m'està dient que incomplirà la llei i una policia, i el conseller, que em diuen, bueno, complirem l'auto. Home, no pots fer les dues coses a la vegada. Tu no pots dir que incompliràs la llei i alhora que faràs cas del jutge. Els Mossos no van complir, els Mossos no han complert l'auto del jutge? Senyor Millo, els Mossos no han complert aquest auto del jutge? Estic intentant ser pedagògic. És impossible. No es tracta de ser pedagògic, es tracta de respondre... No, és que és molt important que la gent entengui el que ha passat, perquè si no és molt fàcil fer demagògia. Si no fem pedagogia, el que hi ha és demagògia. És impossible dir incompliré la llei, faré el que em doni la gana, i alhora diu compliré el que diu el jutge. Algú està mentint aquí. Perquè el jutge diu, escolta, això no es pot fer. Escolti'm, les persones que van anar a votar, i que van rebre, quina llei estaven incomplint? Les persones que van anar a votar estaven allà amb tota llibertat. Quina llei estaven incomplint, senyor Millo? No hi haurà cap persona que ha anat a votar que ningú li digui que ha incomplert cap llei. Però si ja ho he dit al començament, si no hagués hagut de passar res, si tothom hagués fet la seva obligació, els dirigents polítics, la gent que va sortir a votar, no té cap culpa de res. Però és la que va rebre la garrotada. Doncs això ho lamento profundament. I el que hem de pensar és qui és el responsable d'això. O sigui, qui anima la gent a anar a un lloc quan se sap que no s'hi ha d'anar perquè és il·legal i un jutge diu que s'ha d'impedir que això es faci? Doncs, aviam, però es tracta de lamentar-ho o es tracta d'haver-ho evitat? Es tracta d'haver-ho evitat. I el dimecres a la Junta de Seguretat jo li demano al president, escolta, com que tenim una ordre judicial que ens diu això, anem a evitar problemes, perquè la policia judicial està per complir les ordres. No se li pot demanar que les compleixi. Llavors, vosaltres que esteu convocant això, home, feu un anunci, reconvertiu això en una gran manifestació, que tothom s'expressi lliurement i no hi haurà cap problema per ningú. Vosaltres haureu expressat lliurement la vostra opinió, conteu persones, conteu el que vulgueu, però no forceu una situació d'un referèndum il·legal quan la policia judicial té l'ordre d'evitar-ho i té l'ordre d'impedir-ho. Jo li vaig preguntar allà, la policia de la Generalitat complirà aquesta ordre? I la resposta va ser molt ambigua. Sí, però depèn. Home, com? Sí, però depèn. Escolta, si l'ordre diu que els col·legis no estaran oberts, per què estaven oberts a les 8 del matí els col·legis? El conseller Forn el que ha dit és que els Mossos van tancar el doble de col·legis que la policia i la Guàrdia Civil juntes i que van fer la seva feina. Senyor Millo, deixi'm preguntar-li una cosa. És curiós, no, això? Clar, perquè resulta que la relació entre el govern de la Generalitat, la policia de la Generalitat i les entitats organitzadores, l'ANC Cultural, entre ells no hi ha cap relació, no? És a dir, els Mossos no van fer bé la seva feina? Els Mossos van fer el que els hi van manar. Aquí es va primar el criteri polític, la línia política va primar sobre el criteri professional. I això és el que jo crec que no pot ser. Perquè quan en el cas de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil no? No, quan en una societat la línia política s'imposa sobre el criteri professional, sap què tenim? No ho diré perquè és molt gruixut. Doncs deixi'm dir-li... Deixi'm aprofitar aquest silenci, perquè li vull girar la pregunta. Aquests dies hem rebut moltes trucades de Mossos d'Esquadra, avergonyits, Avergonyits. Demanant l'obertura d'una passarel·la per anar a la Policia Nacional. Perquè avergonyits perquè ells, com a professionals de la policia, no els agrada tenir una ordre judicial i que no la compleixen. Senyor Millo, I n'hi haurà altres que estaran molt contents. La pregunta és, si l'ordre era evitar un referèndum, deixi'm acabar la pregunta, si l'ordre era evitar un referèndum i el govern espanyol portava... Vostè la té aquí, llegeixi, impedir que els col·legis estiguin oberts. Sí, queda clar. Però si aquesta era l'ordre, senyor Millo... Però és que el senyor Forn, a mi, la Junta de Seguretat em va dir que no volien ajuda, que ells s'ocupaven de complir aquesta ordre. I ells es van comprometre a que al dematí els col·legis estarien tancats. Es van comprometre a fer això. Jo li pregunto, ho van complir? Ell ha explicat que van complir allà on van arribar. Tothom ho va veure, no? Senyor Millo, sisplau, si el referèndum era un pícnic, aquesta va ser una expressió utilitzada pel secretari d'Estat de Seguretat, estava invalidat per la suspensió del Tribunal Constitucional. El govern espanyol portava dies dient que estava tocat logísticament. Hem vist com s'havien incautat paperetes, hem vist com s'havien... En fi, el mateix dia va caure el sistema informàtic. La pregunta que es fa a la gent és si tot això que hem vist calia. Senyor Millo, si l'ordre era impedir aquest referèndum, que el govern donava per desarticulat des de feia dies, quin sentit té tot això que va passar? Però la pregunta aquesta se li hauria de fer a la jutge. No, jo li faig a vostè. Però és que jo no soc jutge. Escolti'm, aquesta interlocutòria no diu que s'ha d'anar a cops de porra contra la gent. No ho diu això, senyor Millo. Evidentment que no. No ho diu. I això és el que va passar en alguna ocasió. Sí, però aquesta instrucció, i ho lamento molt, i no m'agrada gens, i em fa estar molt trist, però aquesta instrucció d'anar a cop de porra no la dona ningú, però sí que dona una instrucció que diu heu d'impedir, li diu a la policia judicial, els tres cossos, Mossos, policia i Guàrdia Civil, li diu heu d'impedir
que el diumenge al dematí els col·legis estiguin oberts. I com s'impedeix que els col·legis... Ara imaginem que hagués passat el que el fiscal volia en l'última instrucció, la número 6, i que s'hagués fet cas d'això. Doncs haguessin estat els col·legis tancats. Doncs les persones haguessin arribat allà, no podem entrar al col·legi. Doncs escolta, on votem? Votem aquí fora, votem a la seu de l'ANC, votem a la seu de la CUP, votem a la seu del PDeCAT, votem a la seu d'Esquerra. Hi hagués hagut algun problema? Zero. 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 Perquè ningú hagués impedit a ningú que votés a la plaça Major del poble. Perquè això ningú havia prohibit, això. Ningú. El que havia dit el jutge és que els col·legis electorals havien d'estar tancats. I qui es va fer responsable d'això van ser els Mossos d'Esquadra, per ordre del senyor conseller. I la meva pregunta és, es va complir això? No em pregunteu a mi si van fer la feina. Els Mossos, ho acaba d'explicar el conseller. Ho van complir. Li dic el que ha explicat el conseller. Si ho van complir vol dir que a les 9 del matí estaven tots els col·legis tancats, no? Senyor Millo, vostè aquell matí, en algun moment... Deixi'm fer una pregunta. De 2.200.000 persones que han votat... Si no, vull dir que jo agraeixo que vingui i agraeixo que ho faci per explicar-se, però si no li puc fer preguntes, això és un monòleg. Perdoni. Vostè aquell matí en algun moment va pensar en dimitir? En dimitir no. Jo, al contrari, vaig estar treballant intensament per evitar problemes majors. I quan va arribar la nit a casa seva? Intensament. I quan va arribar la nit a casa seva? Molt trist, no s'ho pot ni imaginar. No només jo, perquè a més jo al migdia vaig fer les gestions necessàries, vaig parlar també amb el conseller, i dic, escolta, que això no és un referèndum ja ha quedat clar. Ja ha quedat clar, encara que alguns insisteixen que hi ha hagut un referèndum. No hi ha hagut un referèndum, hi ha hagut una altra cosa, no sé com qualificar-la, però ja ha quedat clar. A més, aquí, esclar, insistir a la tarda en fer aquest tipus d'accions, d'entrar a buscar el material, a la tarda les persones que es congregaven en alguns col·legis eren persones que anaven amb una altra intencionalitat, perquè ho vam veure de seguida. Hi havia grups organitzats, ja els esperaven allà, perquè hi hagués violència, però rodejats de gent de bona fe que estaven allà, diuen, però això què és? Nens i gent gran i tal. I llavors a la tarda, segurament el conseller li podrà confirmar, ja no es van fer actuacions. Hi havia molts col·legis oberts, la gent seguia votant, no es van fer actuacions, perquè es va considerar que es havia complert l'ordre el més que es podia, però tampoc es podia posar en perill la salut de les persones d'aquesta manera. I, per tant, a la tarda això es va anar aturant progressivament. Quan jo vaig arribar a casa, sap què em vaig trobar? No, i a més el conseller també me l'havia enviat abans. El conseller de tarda m'envia un WhatsApp, m'envia un vídeo. Ell, i em diu, quina vergonya, tal. I m'envia un vídeo d'una nena que explica, que surt amb el braç enguixat, que el policia li ha trencat un a un els 5 dits de la mà, un a un. I ho explica, jo em vaig quedar, quan ho vaig veure, vaig quedar, home, si això és veritat, aquest policia li caurà el pèl. No, i llavors arribo a casa, jo tinc fills, que per cert aprofito aquí per demanar que deixin d'assetjar els meus fills i la meva família, que no té res a veure amb mi, perquè no es pot imaginar vostè el que estic aguantant aquests dies. Jo arribo a casa i em trobo la meva filla plorant perquè ha rebut aquest vídeo. I diu, papa, com pot ser això? Després s'ha demostrat que era fals. Fals no. Que ningú policia li va estar trencant els dits un a un. Sí, però aquesta dona està ferida. En aquell moment ella va tenir la sensació que li trencaven els 5 dits i resulta que no li han trencat. Però no sé si d'això, no sé si d'aquesta qüestió justifica res, senyor Millo. No justifica res. Vostè m'ha preguntat, quan va arribar a casa, què? Doncs jo a casa em trobo la meva filla plorant perquè ha vist aquest vídeo. I llavors jo miro el vídeo i dic, aviam, com pot ser això? I es veu aquella noia, efectivament, que estava allà fent una resistència activa i es veu un policia que l'agafa de la mà dreta i la neutralitza per entès per treure-la. I la noia porta el braç enguixat a esquerra. No, un moment. El policia li agafa la mà dreta i ella porta el braç esquerre enguixat. De veritat, senyor Millo, que en totes les imatges que estem veient ens hem de fixar en això. Però aquesta imatge ha donat la volta al món. Moltes imatges han donat la volta al món i estan a les portades de tots els mitjans. I són lamentables, són terribles, però molta gent... I quina responsabilitat hi té el govern espanyol, vostè, en el que ha passat? No, jo el que pregunto és quina responsabilitat té els que generen aquest tipus de situacions, que en aquest cas és el govern de la Generalitat. Té alguna responsabilitat? A les preguntes li fem depenent de qui hi hagi qui assegut. Li asseguro que el conseller Forn n'hi hem fet moltes i li asseguro també que qui seu aquí rep totes les preguntes que li toca. Avui és vostè. Resulta que no era veritat el que deia. No era veritat. No, però és que l'impacte emocional que va provocar sobre milers de persones aquell vídeo, resulta que després aquest impacte no el resol ningú. I després han sortit imatges on es veu... I els 100 vídeos que sí són veritat, què fem amb això? Ahir vaig veure una imatge on aquesta persona se la veu el dia de la Rambla Catalunya
asseguda a sobre d'un dels cotxes destrossats de la Guàrdia Civil. Per tant, és una persona que, bueno, doncs que... Senyor Millo, de veritat que creu que aquestes són les explicacions que els ciutadans de Catalunya estan esperant de vostè? A vostè li molesta que jo doni una informació... No molesta gens. Sí, a vostè li molesta... No, i ara, miri... A vostè li molesta que jo doni una informació que no agrada. perquè també forma part de la realitat. És que això també és realitat, no? No ho és. No és realitat. M'ho invento, el que estic dient. És mentida el que estic dient. Doncs deixa'm-ho dir si no és mentida, no? Però jo puc dir coses que són veritat o no les puc dir. Vostè pot dir el que vulgui. No és cap justificació, és afegir informació objectiva. No faci la tècnica d'interrompre'm, que li estic dient que miri si és objectiu. És informació objectiva. Senyor Millo, que al final li agafaré la mà. Miri si és objectiu que aquesta pretesa persona en un programa de TV3 a la tarda va sortir a explicar efectivament que no li havien trecat els dits. I li agraeixo molt, és molt honesta. Jo el que li estic demanant... És molt honesta, però llavors per què em diu a mi que no ho expliqui? Si la mateixa persona ho ha reconegut, per què em diu a mi que no ho expliqui? Jo el que li estic dient... I a més crec que és una persona molt honesta. Vostè i jo no hem de debatre amb això. Jo el que li estic demanant és si creu de veritat que aquesta qüestió concreta, que ha estat reconeguda per la pròpia víctima, és una manera de... És a dir, si creu que realment és una manera de justificar o d'explicar, doncs ho sembla, senyor Millo. Doncs demano disculpes, m'he explicat molt malament. D'acord. No estic justificant res. No estic justificant res. A més, ja ho he dit, lamento profundament el que ha passat. No hagués hagut de passar. I estic molt emprenyat amb els que ho han provocat. Senyor Millo, ahir es va reunir amb l'alcaldessa de Sant Boi, que li va expressar el seu rebuig que alguns agents que han marxat de Pineda o de Reus, i ara estem parlant del desplegament policial que continua aquí desplegat a Catalunya, s'allotgin a la caserna militar de la població. Quina resposta li ha donat vostè? Hi haurà agents de la policia i de la Guàrdia Civil a Sant Boi? Com ha quedat resolt aquest tema? Em sembla intolerable que s'hagin organitzat aquests actes de rebuig, d'insult, de menyspreu i menysteniment contra persones que estan complint amb la seva obligació professional i fent la feina el millor que poden i saben. Crec que és inacceptable. Escolti, sap quants actes contra la policia i la Guàrdia Civil s'han organitzat? 107, concretament. 82 contra la Guàrdia Civil, 25 contra la Policia Nacional. Insults, menysteniment, coaccions, maltractament de les famílies d'aquests policies, nens que estan sent marginats i exclosos i maltractats a les escoles, en algunes escoles, perquè sortosament tenim un sistema educatiu de molta qualitat a Catalunya. Però en algunes escoles, jo no sé quin criteri psicològic o pedagògic segueix un professor que li explica als nens que hi ha policies bons i policies dolents. En aquestes escoles s'han obert processos per aclarir què ha passat. I si el seu pare o la seva mare és un policia nacional o una guàrdia civil, etc. O un policia vestit de paisà que puja en un autobús públic i se'l fa fora perquè és un policia. Això té nom, Això té nom, I li asseguro que en aquests moments s'està tractant això en el Ministeri de Justícia perquè és molt greu tot això. Aquest assetjament a les persones i les famílies pel fet de no compartir les idees d'aquells que estan impulsant aquest procés des del govern de la Generalitat em sembla intolerable, inacceptable. I que es faci això a la porta d'un hotel pressionant en els propietaris de l'hotel que es veuen obligats a intentar negociar amb l'Ajuntament que marxin per abans millor. Els propietaris d'un hotel han dit que no és veritat que havien rebut pressions i, de fet, han fet un comunicat conjunt. He dit que han negociat, he dit. Després facin a la moviola. Han negociat amb l'Ajuntament que marxin. Però vostè havia denunciat pressions i ells les han negat. Hi ha hagut pressions de molta mena a molts llocs. Ells les han negat, en un comunicat que el tinc aquí justament perquè he pensat... Em sembla fantàstic. El que hi ha hagut és l'Ajuntament que ha anat a negociar amb l'hotel que aviam si poden fer-los fora. La negociació. O sigui, hi ha un hotel que té uns senyors allà amb un contracte i l'Ajuntament allà a negociar que els facin fora. Ho deixem així? No ho sé, digui vostè, perquè ells en cap cas hi ha hagut cap mesura de pressió a l'hora de prendre aquesta decisió i desmentim que l'Ajuntament hagi amenaçat a l'establiment hoteler amb el tancament del mateix. He parlat amb els ajuntaments, he parlat amb els alcaldes, he parlat amb els hotelers, els he sabut als hotelers molt greu el que ha passat perquè el comportament dels agents ha sigut impecable, i és inacceptable que s'actuï d'aquesta manera. Senyor Millo, deixi'm aturar-lo. A Calella, el diumenge a la nit, a Calella... S'està generant odi, i això és el pitjor per la convivència d'una societat. Em deixa parlar? Que si ve l'entrevista està bé que jo pugui parlar també. Vostès porten parlant tota la setmana. No, senyor Millo, no. A més, tenia moltes ganes de fer-li preguntes concretes. El diumenge a la tarda, el diumenge a la nit, aquests policies que vostè diu que estan preparats, i ho han d'estar totes les policies del món per aguantar situacions de tensió, estaven de paisà i van carregar amb les porres extensibles contra gent concentrada davant de l'hotel. Això què és? Aquestes persones que anaven de paisà no els deixaven entrar a l'hotel. No els deixaven entrar. I quan van arribar allà... I això justifica una càrrega amb una porra? Perdoni, jo no estic justificant res. Vostè em fa una pregunta i jo contesto. Ja em sé cada resposta una justificació. Vostè vol que li contesti o no? No, i tant que sí. Aviam, si aquelles persones que estan de paisà, que han sortit a passejar pel carrer, quan intenten tornar a l'hotel, els comencen a insultar, a escridassar i a tirar-los vasos com aquest al cap, que n'hi ha un amb el cap obert, què ha de fer? Donar-li les gràcies
què ha de fer? Ha de treure la porra, estan de paisar i carregar? Li pregunto. Però vostè li ha de tirar un vas de vidre al cap d'algú? No, a mi no em faci aquesta pregunta, senyor Millo. Aleshores, el que jo demano és que des de les instàncies, des de les autoritats catalanes, es deixi d'instigar a l'odi contra persones que són persones professionals que fan la feina el millor que saben, que s'equivoquen poder. I quan s'equivoquen, doncs, escolta, tots ens equivoquem i he demanat disculpes en noms d'ells per allò que no hagin pogut fer bé. Que, a més, tot el que s'ha denunciat s'investigarà. I si alguna persona no ha actuat bé, evidentment que també haurà de rendir comptes. Però no generalitzem una acusació que genera odi contra uns col·lectius i uns cossos de seguretat, perquè això és tremendament injust i afecta les seves famílies, i s'està generant una divisió social a Catalunya que jo faré tot el possible per impedir-ho. Tot el possible, perquè el que més em preocupa aquí en aquests moments és la pau en la societat catalana i la convivència. És el que més em preocupa. I no veig en l'actitud de la Generalitat, encara no he vist una actitud raonable adreçada a garantir la pau, la restauració de l'ordre constitucional i la convivència. No ho veig. Deixi'm preguntar-li, per la convivència, justament, aquest desplegament policial que hi ha a Catalunya és millor que es quedi o és millor que marxi? Per què han de marxar? Li pregunto, per la convivència. Per la convivència, li pregunto. Que estan fent alguna cosa dolent? Li pregunto, vostè creu que és millor que es mantinguin aquests 10.000 agents aquí ni millor ni pitjor, o que marxin? Ni millor ni pitjor. Estan al seu dret d'estar aquí per si necessiten ajudar els Mossos d'Esquadra, que per això van venir. Si els han d'ajudar, per això van demanar ajuda. Escolti, quan jo vaig rebre aquell correu electrònic on els Mossos d'Esquadra em diuen en aquests 230 col·legis nosaltres no hi podem anar, i van anar els altres. Estan aquí per ajudar. Van venir per l'1 d'octubre, estem a dia 6. I estan aquí perquè la situació és la que és, perquè hi ha un president de la Generalitat que diu que vol declarar la independència unilateralment. I què faran quan això passi? Aquí hi ha un president de la Generalitat que després de tot el que ha passat, la seva manera de posar pau és: ara anem més endavant, ara declararé, o sigui, proclamaré el resultat d'un referèndum que no ha existit i després declararé la independència unilateralment. Algú es pensa que això es pot fer i no passa res, i no té cap conseqüència? Algú s'ha begut l'enteniment aquí? Aleshores, com que qui ha de vetllar perquè això no passi són els Mossos d'Esquadra, qui ha de vetllar perquè aquí es garanteixi l'ordre constitucional i el compliment de les lleis i de les sentències dels tribunals són els Mossos d'Esquadra. Si ells no poden i necessiten ajuda, estem per ajudar. Els cossos policials estan per ajudar i, de fet, els Mossos van demanar ajuda perquè ells no podien complir l'ordre judicial. I ningú està fent res dolent aquí. Estan aquí amb molt de sacrifici per les seves famílies i per ells personalment, que els he anat a visitar, i estan aquí en compliment del seu deure. En compliment del seu deure. I no estan fent cap mal a ningú. Qui digui que això perjudica la convivència està mentint. Està pervertint la realitat. És que, de fet, vivim en una realitat pervertida. O sigui, els que es dediquen a incomplir les lleis i a desobeir les ordres dels tribunals són els demòcrates. I els que volen restaurar l'ordre constitucional i garantir l'estat de dret i la democràcia són els repressors. Aquí algú s'està equivocant. El món no va així, això. Senyor Millo, si el dilluns finalment hi ha un ple al Parlament convocat, podem veure forces policials impedint aquest ple? Els Mossos d'Esquadra segur. Els Mossos d'Esquadra segur. És que si el Tribunal Constitucional diu que aquest ple està suspès i el ple es posa en funcionament, l'ordre judicial que rebran els Mossos d'Esquadra, amb molta probabilitat, no tinc la bola de vidre, amb molta probabilitat serà, escolti, impedeixin aquest ple. I què faran els Mossos d'Esquadra? Els he preguntat amb ells? El conseller li ha preguntat això aquest matí? I les forces de seguretat, de la resta de forces de seguretat? No, perquè no... Miri, li ha faltat una pregunta bona. Ui, me'n falten moltes, i sobretot si no me les deixa fer, me'n falten més. És que sembla mentida que m'ho preguntin a mi. No, li pregunto... Però si el responsable és ell. Depèn de l'ordre que digui el jutge, perquè el jutge potser també apel·la a les forces de seguretat que estan a Catalunya, totes tres. Normalment el jutge farà el que fa sempre, que és apel·lar a les tres, però donar-li sempre prioritat als Mossos d'Esquadra, que són els que tenen la competència de seguretat ciutadana. De moment. Escolti'm, el govern s'està plantejant, li dic perquè ja ho estan publicant alguns diaris a aquesta hora, absorbir la competència dels Mossos d'Esquadra, el govern espanyol, en aquestes pròximes hores? No sé exactament què és el que el govern planteja o plantejarà. Sí que és evident que el govern té molt clar que ha de garantir la vigència de la democràcia, de l'estat de dret i de les lleis a tot Espanya, evidentment també a Catalunya. I el govern li ha fet una crida reiteradament al president de la Generalitat que torni a la legalitat, que recuperi el sentit comú. Diumenge hi haurà una manifestació on la gent demana sentit comú, seny, ordre, pau, legalitat, convivència. I li demanem al president de la Generalitat que es pugi al carro de la convivència,
que deixi de governar només per una part i que pensi en l'altra part. Com pot ser que el president li digués a sa majestat el rei que només parla per uns quants? I ell per qui parla? Però si porta 2 anys governant per una part només. I apel·li, a més, a les obligacions del rei d'acord amb la Constitució. Però de quina Constitució en parla? Aquella que ell vulnera? Siguem una mica coherents, tots plegats. Senyor Millo, ahir Mariano Rajoy parlava d'evitar mals majors. Per molta gent, els mals majors és el que hem passat ja aquests dies. De quins mals majors parla Mariano Rajoy? Vostè creu que els mals majors és el que hem vist fins ara? Jo li pregunto, de quins mals majors parla? Jo fa temps que li dic al president això. Fa temps que li dic. És a dir, si anem a l'hemeroteca, veurem intervencions meves els darrers 3 anys en les que adverteixo que s'està trencant la convivència, adverteixo que s'està generant odi, adverteixo que hi haurà frustració i li demano al president Puigdemont que deixi d'anar per aquest camí perquè està posant en perill l'autogovern de Catalunya ell. I això l'he dit moltes vegades. Moltes vegades. I jo, que respecto l'autogovern, que estimo Catalunya, que sóc català, que he nascut aquí i que no vull que em facin fora d'aquí, malgrat alguns voldrien que marxés, jo sóc català, visc aquí i vull seguir vivint aquí. I demano que no s'assetgi a la meva família i als meus amics. Estic demanant que el president Puigdemont no posi en perill allò que entre tots hem construït, que és la pau, la convivència i l'autogovern, que no ho posi en perill, perquè la seva actuació irresponsable ho pot acabar posant en perill. I que rectifiqui. I si rectifica, què passa? L'única solució... I si rectifica, què passa? És que el diàleg és l'única solució, no n'hi ha cap altra. És el diàleg, és la negociació, és el pacte, no hi ha res més. Escolti'm, però vostè va arribar aquí, abans m'ho recordava, un 21 de novembre de 2016, efectivament, amb una operació diàleg, senyor Millo, que, disculpi'm, ara mateix fa fins i tot mal de cor apel·lar-hi, perquè en aquests moments, digui'm vostè... Escolti, no hi ha cap altra remei. Digui'm vostè com es refà la confiança institucional i governamental en aquests moments. Doncs miri, si fa 10 mesos això era difícil, ara és dificilíssim. Però jo, miri, la meva mare, el cel sigui, sap què deia? Que jo era molt tossut. Molt tossut. Soc molt tossut. Jo seguiré demanant diàleg. Seguiré demanant diàleg, perquè això no té cap altra... Però això és una paraula buida, hores d'ara, senyor Millo. No. Digui qui la digui en aquests moments. No, en absolut. No. Per què el govern no accepta una mediació? Sap quina és la condició perquè hi hagi diàleg? Sap quina és la condició? Entre dues parts. Que els dos vulguin dialogar sincerament i lleialment. I aquí el que no hi ha és lleialtat institucional. No hi ha lleialtat institucional per part de la Generalitat. El president Puigdemont... Ja acabo. Quan la Generalitat tingui en el govern persones lleials i que sincerament vulguin dialogar, dialogarem. El president Puigdemont... Perquè per mi la voluntat no ha faltat mai. El president Puigdemont... I segueixo dient el mateix, I seguiré dient el mateix, no canviaré. Senyor Millo, deixi'm fer la pregunta. Deixi'm fer la pregunta, que ja se l'ha entès. El president Puigdemont, efectivament, en el seu discurs de fa un parell de dies, va parlar de diàleg sense condicions. Està bé, això. Què més? És a dir, què se li demana? Jo li vaig contestar de seguida. Amb WhatsApp? De fet, no, si portem temps parlant d'això. I què li va dir? Si vaig parlar amb l'alcaldessa Colau, ja se sap, per tant ja es pot explicar, quan va signar aquella carta que van enviar al president Rajoy, escolta, diàleg sense condicions. Dic, perdona, però si això és el que estic demanant jo des del primer dia. No, sense condicions. I jo vaig fer una pregunta a l'alcaldessa. Escolta, demana-li al president si sense condicions vol dir que ell vindrà a la taula sense posar la condició de que hem de fer un referèndum il·legal. I un referèndum pactat? Bueno, però això és una condició. És una proposta, senyor. No, això és una condició. Senyor Millo, és una proposta recollida ara ja per molta gent. Portem molt de temps en el que no es vol seure a parlar de res que no sigui autoritzar un referèndum d'autodeterminació, que amb el marc democràtic legal vigent no es pot, per tant s'ha de modificar el marc. Jo sempre dic el mateix, escolta, si l'única cosa de la que voleu parlar és de fer un referèndum acordat i pactat i no sé què, doncs primer s'ha de reformar el marc legal. I això hi ha una manera de fer-ho. Vas al Congrés, ho proposes, busques les aliances... Escolta, el govern del PP no té majoria absoluta al Congrés, per tant, es poden buscar moltes aliances, no? Doncs que ho intenti. El que no es pot fer és, jo vull fer això, i com que la llei no m'ho permet, ho faré. Sí o sí. Llavors, el diàleg no ha estat possible fins avui perquè els representants de la Generalitat no han volgut. I això ja sé que sona molt estrany perquè el discurs oficial és un altre, no? Però clar, és que si la... No es tracta de discursos oficials, senyor Millo. Home, de la Generalitat, sí, és oficial de la Generalitat. Perdoni, que no li estic dient a vostè això. És el discurs oficial de la Generalitat. Si el discurs oficial de la Generalitat és que no hi ha diàleg, i quan es parla de diàleg sense condicions vol dir que la primera condició és que m'heu de deixar fer un referèndum, llavors com s'entén això? Què farà avui? Ara, quan surti d'aquí... no me'n recordo, no tinc la gent del cap. Sé que tinc un parell de reunions a la delegació del govern importants, però no les puc explicar. Home, no ens deixi així ara. Home, perquè tinc persones citades
i reunions importants per parlar de la situació actual i de com anem sortint d'aquest forat, no? Jo crec que hem de sortir d'aquesta situació. O sigui, hem de garantir primer la convivència, pau, que no s'esverin les coses, perquè he vist actuacions aquests dies que m'han preocupat molt i que no m'agraden gens, i crec que hi ha molta part de la societat catalana preocupada. Se m'han adreçat moltes institucions, col·legis professionals, universitats, sindicats, patronals, parlo amb molta gent, que se m'adrecen i em demanen hem d'arreglar això. I no m'estan dient que hem d'arreglar això fent un referèndum. No, em diuen, escolta, s'ha d'arreglar això. Cada vegada més persones. Estic segur que el president Puigdemont està rebent també moltes trucades i rep persones que li diuen el mateix que em diuen a mi, el mateix. Estic convençut d'això, no? Internament, crec que entre el PDeCAT i Esquerra i la CUP no acaben de tenir exactament la mateixa idea del que cal fer. Jo només demano una cosa, que no es donguin més passos endavant en la línia de la il·legalitat i de l'incompliment de les lleis i de les normes i de l'incompliment de les sentències i ordres judicials. Que no es faci això. Tot el que sigui tornar a la legalitat facilitarà de la manera que sigui, perquè la manera la trobarem segur, i hi ha persones que darrerament estan explicant maneres que es podria fer, per reconduir les coses, restablir el diàleg i buscar fórmules. Ara, si no hi ha aquesta voluntat, i l'única voluntat és seguir amb la via aquesta de la il·legalitat, doncs tot això, evidentment, tindrà un desencadenant que jo no el desitjo. Quin? No ho sé, però jo no el desitjo. O sigui, les conseqüències de mantenir aquest rumb, les conseqüències són difícils de preveure, molt difícils de preveure, perquè aquí intervenen molts aspectes, i jo no els puc preveure, però no veig res que m'agradi del que pot passar. Del que pot passar, jo m'imagino diferents escenaris, no n'hi ha cap que m'agradi, cap. Llavors dic, home, no serem tan... En fi, no? Si hi ha escenaris que per aquest camí no ens agraden, home, doncs canviem de camí, no? Jo crec que és el que ens està demanant majoritàriament la societat catalana. Fem-ho. Jo ja sé que jo pagaré un cost molt alt de tot això, no? Ja dec ser la dimissió més demanada de Catalunya en aquests moments, no? Però possiblement sóc l'únic que està intentant arreglar-ho, això, actualment, Potser sóc l'únic, I m'és igual, que em diguin el que vulguin. Jo sóc tossut. Jo vull que s'arregli això. Per la via del diàleg no n'hi ha cap altra. Ara, esclar, a l'altra part hi ha algú que digui jo també vull que s'arregli. I de la seva part, hi ha algú que també diu jo vull que s'arregli? Quan vostè diu jo sóc l'únic que estic intentant arreglar-ho, vol dir que el govern espanyol... A Catalunya. Jo sóc el representant permanent del govern espanyol a Catalunya. I el que estic fent ho faig en representació del govern espanyol. Enric Millo, gràcies per passar pels matins. Tornarem a parlar segur.